Molt bona nit. Gràcies per ser aquí, informats i no conformats. Som divendres 3 d'abril del 26. Un quart de galbes. Les notícies del dia amb Jordi Galbes, l'os de la música. No em voldreu creure, però us estic dient la veritat. Hi va haver un temps era temps, va existir una època en la qual la gent normal, la gent senzilla, la gent de cada dia, pensava que la Terra era plana. I és que, carai, t'enfiles a una muntanya i, punyeta, la veus ben plana, la Terra. Hi va haver una època que la gent es pensava que la Terra era plana i n'estaven convençuts. I ara ens en recordem d'això i pensem, com és possible? Però com podien ser tan limitats? També hi va haver un temps en el qual, per exemple, els metges no consideraven necessari rentar-se les mans abans d'operar, abans de fer una operació quirúrgica. Creien que això de la higiene era una mena de superstició, i és que eren molt bons metges, però no coneixien l'existència dels microbis. Nosaltres ens passa el mateix. Nosaltres passarem a la història com unes persones que sí que sabem coses, però n'ignorem moltes altres les ignorem. Vaja, que passarem a la història com uns altres rucs. Perquè a la nostra època la gent pensa, per exemple, que viu en una democràcia, però no és veritat. Hi ha dos tipus de dictadura. La dictadura que es fa obligant a la gent, les dictadures típiques, les dictadures militars, la dictadura del general Franco, per la força. I després hi ha una altra dictadura, que és a través de l'engany. Això ho explica Maquiavel, un home del segle XVI. Per tant, ja ha passat molts anys. Però encara la gent no acaba d'entendre que això no és una democràcia. I la gent, en aquella època, en el 2026, hi havia gent que pensava que pagava impostos per finançar carreteres, hospitals i escoles, però tampoc no era cert. I passarem a la història com uns babaus que pensaven que els polítics representaven la voluntat popular, el desig del poble, quan en realitat els polítics, tots els polítics de tots els partits polítics, que no tenen cap mena de control, el que fan és representar-se només a ells mateixos i treballen per qui els paga, és a dir, per Espanya. El Mahatma Gandhi, el pare de la independència de l'Índia, vivia del pressupost de l'imperi britànic? Que no? Aleshores, com pot ser que els polítics que es diuen a ells mateixos independentistes visquin dels diners de Madrid? Quan estaven dient allò que volien ampliar la base, que no són prous per fer la independència, tot això només eren excuses. Aquest gran cínic que és Joan Tardà diu, deixarem la independència per les generacions futures. Clar, perquè qui no pensa fer res, de cobrar. Tu no has deixat de viure, de fer veure que ets independentista, però mai voldràs fer la independència, perquè vius d'Espanya i vius molt bé. Com ell, tota la classe política. Hi va haver una època en la qual els catalans pensaven que els catalans voten i els catalans decideixen. Ara votarem tots Aliança Catalana i ara ja veuràs com canviarà tot.
Nosaltres vam viure en una època en la qual els catalans pensaven que el Real Madrid i el Barça doncs, podien guanyar la Lliga de Futbol de manera honrada, sense trampes, sense comprar àrbitres, sense cap comportament mafiós. Hi va haver un temps en el qual els catalans van començar a despertar-se i van començar a recordar com va això de les sumes i de les restes. Vaja, les 4 regles matemàtiques. I van recordar d'escop i volta que 2 i 2 fan 4 i 2 més en fan 6. I ens vam mirar als ulls i vam dir, escolteu. Més enllà del patriotisme, més enllà de la senyera, més enllà de com ens estimem en bogeria a Catalunya, per què no deixem de fer l'hipòcrita? Per exemple, amb això del cava, aquest vi amb bombolletes. Això del cava no val res, no serveix ni per lavativa. Que no diem la veritat. Perquè sí, també s'ha encarregat la denominació d'origen cava. Abans havia arribat a ser un orgull, això del cava. Un orgull de Catalunya. Però ho han malbaratat tot per 4 rals. El mateix ha passat amb TV3. El mateix ha passat amb la Generalitat de Catalunya, que ens pensàvem que era la nostra institució d'autogovern i que... Però que en realitat és una gestoria, és una comèdia, és una estructura d'estat espanyol, una estructura colonial, que no té el que tenia la Generalitat fins al 1714. Sabeu el que tenia la Generalitat fins al 1714 i no ha tingut mai la Generalitat que se'n diu de l'època contemporània? Jo us ho diré. Sobirania fiscal. La Generalitat antiga, la d'abans del 1714, era la que cobrava els impostos. Era bàsicament una institució d'autogovern perquè tenien els quartos a la butxaca. No, és que en Francesc Macià era el president número 122 i el Pujol era el 100... Que no, que això no és la Generalitat, que això és una comèdia. Quan els nostres nets expliquin amb les rodes de molí, amb les que hem estat combregant tots plegats, jo el primer, els nets dels nostres nets quedaran molt parats i diran, però que ingenus que eren els nostres avis. Quanta ignorància tenien el 2026. I aleshores diran, bé, no els jutgeu tan severament, perquè penseu que en aquella època, el 2026, tot just, com aquell qui diu, havia nascut internet i tot just havien començat amb això de la intel·ligència artificial. Amigues i amics, són les 10:39 i Catalunya i el món bateguen amb força. Com pot ser que la gent estigui tan irritada, tan enfadada, diu aquest tòtil, aquest babau, però un babau de bava, un tòtil de bava, el Vicent Partal. Estan de molt mal humor. I és que, esclar, quan estàs de mal humor, ets d'ultradreta. La gent decent, la gent honrada, la gent progressista, està sempre contenta. Com l'Eulàlia Reguant, que ara ha entrat en una empresa immobiliària de la seva família, i, home, per favor, hem passat de ser favorables a ocupar els dels altres, esclar, a considerar que el teu futur a la vida és treballar a la immobiliària de la teva família. Una vergonya. No. És una política, una persona política. Avui dir una cosa, demà una altra cosa, el que convé, el que convingui.
Però la gent està enfadada no perquè sigui d'ultradreta. En Hermann Göring era el número 2 del partit nazi, després d'en Hitler, i era un home molt simpàtic, estava de molt bon humor. O sigui que això de l'humor no té massa a veure. El que passa és que n'estem farts, n'estem cansats, estem molt irritats. Estem irritats que el pa no sigui pa, que l'oli no sigui oli. Estem molt irritats i estem cansats que el xampany no sigui xampany. Sempre hem dit xampany. Cava, perquè semblava que havíem de fer país, però cava, a més, cava és una paraula més aviat francesa. En català sempre s'ha dit celler. No són unes caves, és un celler. Però vaja, no discutim ara. Per què Jové i Camps ha deixat la denominació d'origen cava i s'han apuntat a la marca de qualitat Corpinat? Que segur que és un nom meravellós pels que es dediquen a això del naming, dels noms. Jo el trobo una cosa espantosa i difícil de pronunciar, però, escolteu, això és una empresa privada, que facin el que els doni la gana. És una bona notícia. Per què ho han fet? Home, doncs per això, perquè la gent està farta que el pa no sigui pa, que el vi no sigui vi i que el xampany no sigui xampany. Han abandonat la denominació d'origen cava perquè han arrebentat el cava del Penedès. La qualitat que havia tingut el cava entre Freixenet i Codorniu se l'han carregada. Clar, Jové i Camps, doncs, no volen que els barregin amb els altres. I fan molt bé. Fan molt bé. Aquests de Copinat, doncs, ja són 22 cellers de qualitat. Gramona, Llopart, Nadal, Recaredo, Torelló, Jové i Camps. És una bona notícia que deixem de viure de coses que no són reals, que deixem de fer passar bou per bèstia grossa. Catalunya, que és un país petitet, sempre ha tirat endavant quan ha apostat per la innovació, per la informació, per l'esforç, la qualitat. Quan es va fer la revolució industrial i sortia uns telers boníssims a Londres, que eren on es feien els millors telers del món, doncs els industrials catalans, a les 2 o 3 setmanes que aquell nou teler que feia uns teixits extraordinaris, després de 2 o 3 setmanes que aparegués aquest nou teler, doncs ja era a Barcelona, ja en tenien un. Sí, estaven al cas, estaven a l'última amb tecnologia. I què venien? Qualitat. Per fer les coses malament. I què ha passat? Doncs que ens hem oblidat del que ha fet gran Catalunya. El que ha fet gran Catalunya no és fer manifestacions monstre, ni treure la senyera als balcons, no. El que ha fet gran Catalunya és espavilar-se. I tocar de peus. I tocar de peus a terra vol dir anomenar les coses com són i deixar de creure en coses falses i a combregar en rodes de molí. Han sortit tots els espanyols, perquè clar, això de cava és una denominació espanyola. És a dir, si es fa un xampany a la banda del Rosselló no és cava. Només és cava si es fa a la banda, a l'altre costat de la ratlla. Oi? I llavors han dit, com pot ser que aquests catalans ara deixen una cosa, una denominació que té una gran producció i té una gran projecció internacional i se surten d'això i se'n van a fer una cosa petita, sí. Petita però honrada. Petita però decent. Petita però catalana.
Si no som capaços ni de fer una denominació d'origen pels catalans, per les coses que considerem de qualitat, per exemple, amb el xampany, com farem la independència? Que el que ens estem adonant és que això, el cava no és cava, és una lavativa, el pa no és pa, la Generalitat no és la Generalitat, TV3 no és TV3, els Mossos no són els Mossos, l'escola catalana no és l'escola catalana. Clar, arriba un moment que quan tot és fals, ja sabem que hi ha coses que són falses, ja ho sabem que hi ha marques, que hi ha coses que són de nyigui-nyogui, que són... Però el que no pot ser és que tot sigui una mentida. La gent està atònita. Tot això que ha sortit de la política, dels contractes, de les subvencions... Però com és possible? Com és que ningú no en parlava abans? No, la gent no en parlava perquè mirar comptes és una cosa molt avorrida. Ho feien els periodistes? No. Per què? No fos cas que trobessin alguna cosa. Els polítics tampoc. Els polítics només estan pendents de si han xiulat o no han xiulat a l'himne i han fet càntics racistes en un camp de futbol. Però els polítics que cobren, ells i els seus assessors i els seus diputats i tots... S'han mirat els comptes? No, senyor. És molt avorrit mirar-se comptes. I a més, tenen algú que els hi demani comptes als polítics? Tenen un pare carbasser, tenen un responsable que els digui, escolteu, aquesta feina l'hauríeu de fer. No, fan exactament... Jo els conec, els polítics. He treballat amb ells durant molts anys. Feines de suport, feines tècniques. Com que havíem de fer la independència, dius, Galvez, calla, que no hi entens. Galvez, calla, no siguis mal pensat. Perquè sí, que és veritat que els polítics fan coses que no s'acaben d'entendre, però Galvez, calla perquè anirem a la independència. El patriotisme, ja, encara que vegis coses que no t'agraden o que no les entens o que et semblen de jutjat a guàrdia, doncs encara que tot això no t'agradi, calla perquè pel país s'han de fer sacrificis. Fins que ens hem adonat que no. Que no és que fos molt estrany tot allò, és que era una autèntica mentida. Era una autèntica mentida. Com que era una autèntica mentida, els polítics ara continuen fent política al Parlament Regional de Catalunya com si no hagués passat res, com si no hagués hagut el 1 d'octubre, com si no... No, com si no hagués passat res. I perquè hem de parlar dels problemes de la gent i no sé què. Però si el problema de la gent són els polítics, que els polítics estan robant a la gent cada vegada més, sense cap mena de desvergonyiment, sense cap mena de decència. Tots els polítics que ara no estan en exercici, que doncs estan en empreses, en associacions, en llocs que han rebut diners de quan ells no eren polítics. Roger Torrent formarà ara part del Consell Assessor d'una firma catalana especialitzada en internacionalitzar empreses. Sap Roger Torrent d'internacionalitzar empreses? Res. Ja us ho dic jo. Aquest també és un tòtil amb T majúscula. Salvador Illa endolla la germana de Collboni a la Generalitat. El nepotisme de tota la vida. El Juan Fran Pérez Llorca endolla a la seva pròpia dona a la Generalitat Valenciana. És que no és que siguin... No, és que els de dreta són així o els d'esquerra... No. És una pauta.
sistemàtica. Tots ho fan. Sé que alguns els enganxen, d'alguns se sap i d'altres no. Us penseu que el Miquel Iceta és l'únic que té 27 pisos? No, home, no. Què fan els polítics? Home, doncs els polítics s'apugen el sou. Els del Consell General del Poder Judicial a Madrid també s'han apujat el sou. Però no se l'han apujat una miqueta, no. Se l'han apujat una barbaritat. Per què? Perquè els del Consell General del Poder Judicial, exactament igual que els polítics del Parlament, es fixen ells mateixos el sou oficial. Després hi ha l'extraoficial. Quina altra notícia tenim? Home, doncs que ja ho va amenaçar en Josep Rull del Parlament de Catalunya, que aquell gran palau no en fan prou. Han d'ampliar. Home, perquè cada dia hi ha més endollats, cada dia hi ha més funcionaris, cada dia hi ha més despatxos. Clar. I això quin límit té? Cap límit. Què fan al Parlament de Catalunya? Res. Per Catalunya no fan res. A Espanya sí, però per Catalunya no fan res. I què passa ara? Doncs ara ampliaran a un edifici de la Guàrdia Urbana de la Ciutadella. És un edifici que es veu que tindran d'aquí 8 anys i que guanyaran 8.000 metres quadrats més. Necessiten 8.000 metres quadrats més. I per què? Perquè no paguen ells. Perquè paguem nosaltres. I és necessari? No. No. És que no és necessari. Per fer el que fan, es podien reunir un representant de cada partit i dir, jo tinc tants diputats. Per exemple. Quants en té el PSC? 36, doncs dir, jo, la meva veu val 36 diputats. I els 36 diputats que cobren per fer res, que es quedin sense feina. Un representant de cada partit, amb una habitació, ja en farien prou. Bé, sortiria tan malament com surt ara. Però no, tindràs tots els mitjans de comunicació subvencionats, que et diran, no, aquestes coses que us està dient el Galvez són bestieses, perquè, com pot ser que anem així? Sí, clar que pot ser. Que som a la misèria. Ara vindrà la declaració de la renda. Ja veureu com ballarem sardanes. Qui? Els pobres, clar. Els rics no, els pobres, que són els que paguem la festa. Amigues, amics, gràcies per la vostra atenció. Necessitem de la vostra col·laboració. Sempre ens ajudeu. Sempre hi ha noves subscripcions i us en dono les gràcies. La setmana que ve en tindrem més i en tindrem per tothom. Ens en sortirem, ens estem començant a sortir. Estem despertant d'un son que no ens feia anar bé. Soc aquí com sempre, disconforme, malcontent, soc l'os de la música.